I el Roger Torrent, el psiquiatre, amb tanta reunió, eh? Sí. Tot el Va dia reunir-se el mateix dia amb els del PP, amb els de la CUP... Home, però no totes les reunions han estat llargues, eh? Amb la CUP i el PP només hi ha estat un quart d'hora. Ha estat visita de metge. Sí. Saps? quart d'hora. A quins metges has anat a la teva vida, tio? Bueno... A tots! Escolta, però com deuen ser aquestes converses d'un quart d'hora que té en Torrent? Jo crec que la cosa, si fa no fa, segur que va així. Mira, ara a veure. Hola, president. Hola. Votareu el paio aquest, el Sánchez? No. Ah. Va nevar l'altre dia, eh? Però a Barcelona no va acabar d'agafar. Ah, no. Doncs així 15 minuts, eh? 15 minuts. Quina cosa més poc confortable. Arbitra l'hora.